què tal estem? Benvinguts de nou al canal de Lletardes, un canal que, com ja sabeu, és el canal de recomanacions literàries que tenim a l'Institut de Vilanova del Vallès. Bé, què us porto avui? Després de tot l'estiu, en el qual jo no sé vosaltres, però jo he estat llegint bastant. De fet, tinc els llibres aquí apuntats, els llibres que m'he llegit durant el juliol i l'agost i tal, perquè faig un llistat dels llibres que llegeixo i dic, doncs a veure, llibres al 2018, quants he llegit? Doncs mireu, 39 llibres. I aquí tot el llistat dels que vaig llegint. En alguns els hi poso un senyal, perquè dius, quins m'agradaria que fossin per l'institut? O llegir-los, com per exemple, aquí, Els guapos són els raros, de l'Agnès Marquès i d'altres, però bé, que no em liu, que no estic per parlar aquí de la meva llibreta de recomanacions i llistat de llibres, sinó del que m'he llegit ara. Quin és aquest? Pots comptar amb mi. De la Teresa Sagrera. Aquest llibre el vaig agafar perquè vam fer una visita a la biblioteca de la localitat de Vilanova del Vallès i anàvem a l'alumnat de primer d'ESO i allò que estàvem mirant per allà vaig dir, ostres, aquest llibre penso que m'agradarà. Me vaig mirar la sinopsi, que la tenim aquí darrere explicada una miqueta, i vaig dir, m'agradarà. I me'l vaig agafar. De què va? A veure, explica la història de la Berta, una noia que va a l'institut però que ha de començar de nou, un cop passat l'estiu, ha de començar de nou en una altra localitat perquè els seus pares s'han separat. Clar, ajuntes la separació dels pares, començar un nou institut just després de l'estiu i l'adolescència i bé, imagineu-vos quin és l'estat anímic de la Berta. No és que estigui malament, sinó que està de mal humor constant. O sigui, és una passada. Pobra, és que està com bastant alterada, per dir-ho d'alguna manera. Vale? Aleshores, com us deia, explica la història de la Berta, com és el seu nou començament a l'institut, com és el seu nou començament a Brugueres, la localitat on ha marxat a viure amb sa mare, la Maria, el seu pare, que és el Ferran, s'ha quedat a viure a Girona, i explica una mica què és tot el que li passa. El primer dia de l'institut coneix el David, un noi que és el seu company de taula, i podem veure com és la seva relació amb ell, que al principi és ni em miris, ni em busquis, ni em diguis hola, ni em diguis res. I a poc, doncs, va naixent una amistat entre ells. Però bé, la història no comença així. El primer capítol comença amb la Berta a l'hospital. Per què? Doncs perquè la Berta ha intentat suïcidar-se. I al llarg del segon capítol fins al final ens explica què és el que l'ha portat a aquesta situació. Vale? Podem veure, tal com us dic, doncs, quina és la seva evolució, com mica en mica sembla que va adaptant-se una mica al nou centre, com va coneixent a persones noves, com per exemple un professor seu que es diu Domènec, i quina és la relació entre tots aquests personatges, entre sa mare, entre el seu pare, com la seva mare va refent una mica la seva vida, com mica en mica va creant llaços més estrets amb el David, però se centra sobretot en el canvi que pateix la Berta i en què és el que l'ha portat a prendre aquesta decisió, que és suïcidar-se. Per sort, no ho ha aconseguit. Van arribar a temps i, tal com us dic, en el primer capítol comença tal qual així, amb la Berta que està a l'hospital i amb sa mare, amb el seu pare i tots plegats. I el llibre, clar, pots comptar amb mi. Per què pots comptar amb mi? Perquè diguem-ne que aquesta és la crida que potser li fan els seus pares, li fan potser també, lògicament, al David, el seu amic, per tal de dir, Berta, estàs malament, vols que parlem, anem a mirar què és el que t'ha passat, intentem solucionar-ho, però bé, les coses no sempre són fàcils i de vegades costa parlar, de vegades costa explicar les coses i si a més quan les expliques
veus que potser hi ha algun dubte o hi ha alguna coseta, una mica de recel de la persona a la qual li estàs explicant, doncs bé, potser això fa que a poc vagis empetitinta, que a poc vagis tancant en tu mateixa i arribis a prendre decisions que no són les correctes. No ho sé, a mi em va agradar. Jo, com sempre, acabo igual. A mi em va agradar. No sé què us semblarà a vosaltres. Jo us el recomano. És un llibre que no està explicat en primera persona. És un llibre explicat amb un narrador omniscient, un narrador en tercera persona, que ho sap tot. Per això, en certa manera, també pren una mica de distància i no és tan... com ho diria? No és tan, potser, intimista o sensacionalista en certs aspectes, perquè precisament per això, perquè l'explicar-ho en tercera persona sí que és cert que, lògicament, el narrador omniscient coneix tots els pensaments i tots els sentiments dels personatges, però no es centra únicament en això. Ho explica potser amb una mica de distància perquè crec, potser m'equivoco, no ho sé, però és la sensació que m'ha donat, crec que el que vol és, el que volia la Teresa Sagrera és expressar una mica o explicar potser tot aquest procés i no centrar-se en mira que malament ho va passar, mira que malament s'està sentint, mira que no és anar burxant tota l'estona en la ferida, sinó anem a explicar els fets, anem a mirar com va succeir, per què va succeir i d'altra banda anem a posar solució. I la solució quina és? Aquesta. Comptar amb alguna persona que tinguis al costat, confiar en ella i explicar quines són les coses que et passen, què és el que et preocupa, què és el que et fa patir i mirar de solucionar-ho entre tots. Si us animeu a llegir el llibre, tant si us agrada com si no, doncs podeu deixar un missatge aquí, al correu que s'indica aquí sota, llatardes@institutvilanova.cat i això, i expressar la vostra opinió sobre el llibre. És un llibre així curtet, que es llegeix de forma molt ràpida. A més, com alguns de vosaltres sempre dieu, mira, lletra gran, amb molt d'espai i tal. Això en una tarda ho teniu llegit. De fet, jo més o menys és el que vaig trigar. Bueno, vaig trigar un dia i mig perquè vaig anar fent parons, lògicament, però si us hi poseu de seguit, en una tarda ho teniu llegit. Però no fa falta que estigui en una tarda, ¿vale? Els llibres s'han de gaudir i s'han d'anar païnt a poc. Així que aneu llegint, aneu fent parades, subratlleu o marqueu, si el llibre és vostre, si no, aquells fragments que potser us agraden o els hi feu una foto i ho compartiu amb d'altres, que les xarxes socials també estan per això, per compartir, que és el que ens agrada, no únicament les fotos allò de l'Instagram, pam, vinga, vaig a fer el posado de turno. No, s'han de compartir moltes més coses. I llegir és divertit, encara que potser algú no s'ho cregui o encara no hi confiï, només us hi heu de posar, ¿vale? I aquest podria ser el començament, d'acord? Us deixo, no em lio més, que si no ja sabeu, jo aquí me vaig liant, me vaig enrotllant i no paro. Fins a la propera lectura, ¿vale? Que vagi molt bé. Adéu-siau.